Bon dia a totes i tots. Des d'Unides Podem creiem necessari un canvi de llei electoral. El Congrés ha d'assemblar-se més a Espanya als que voten els espanyols i les espanyoles. Per poder contestar a la nostra pregunta, estudiarem 3 mètodes de repartiment d'escons. El primer és la llei d'Hont, on els escons s'assignen de la manera següent. D'entrada es posen els noms de tots els partits polítics que apleguen el 3% de vots vàlids. En aquest cas, Esquerra Republicana del País Valencià i PACMA són eliminats al no aplegar-hi. A continuació, es va dividint el nombre de vots de cada partit entre els diferents nombres naturals. Com que hi són 15 diputats de la circumscripció de València, s'assigna un escó als 15 nombres majors. Per tant, PSPB no en tindria 4 escons, PP altres 4, Vox quedaria amb 3, Unides Podem amb 2, Compromís amb 1 i Ciutadans amb un altre escó. El mètode Saint-Laguer és molt semblant a la de Hont. Abans que res ens posem els nombres dels partits polítics i el nombre de vots obtinguts. Tot seguit es va dividint el nombre de vots de cada partit per els nombres naturals senars i al capdavall s'assigna un escó als 15 nombres més grans. Al mètode Hare, abans de tot, es posen els noms dels partits polítics i el nombre de vots obtinguts. Després, es divideix el total de vots vàlids entre el total d'escons, i això no darà la quota. Més tard, es calcula el quocient dels vots de cada partit entre la quota i així s'assigna el primer lot d'escons. En última instància, es reparteixen els escons restants de manera que s'assigna un escó als partits que tenen el major residu de vots. En darrer lloc, s'han aplicat els 3 mètodes a totes les circumscripcions amb l'ajuda d'un full de càlcul i llavors ens hem adonat que el resultat final de les eleccions depèn tant de la tria del mètode electoral com del tipus de circumscripció. D'altra banda, gràcies als càlculs dels valors absoluts i relatius, podem respondre a la pregunta i dir que el mètode més proporcional amb circumscripció provincial hauria estat el Hare, mentre que per comunitat hauria estat el Saint-Laguer. Per què serà quedar-me amb tu sota el coixí? El meu cos atrapat a dins un llit. Una altre cop has de fugir d'aquí, fugir de mi. És el destí que separa dos homes fins a l'oblit.